S'ha acabat l'estiueig. La tardor ja és aquí. Cap a Barcelona hi falta gent. Aquestes podrien ser les consignes d'aquests estiuejants d'època que, arribat aquest moment de l'any, se'n tornen cap a casa. Un any més, aquest cap de setmana, el Museu Tomàs Balvehí ha dut a terme una proposta de teatre itinerant de 2 dies per reviure el final de l'estiueig a Cardedeu dels Senyors de Barcelona. Amb la col·laboració de l'Associació Art Escena, s'han escenificat diversos passatges de com deuria ser l'estiueig d'aquells senyors que, fugint de la gran ciutat, venien a buscar la tranquil·litat i els bons aires per les rodalies del Montseny. La veritat és que vinc a estiuejar aquí a Cardedeu des de que nosaltres tenim les terres. M'encanta, Cardedeu m'encanta, sobretot és un poble que té tants arbres, a mi els arbres m'agraden molt, saps? Llavors a mi els arbres aquests m'agraden molt. I aquest any que sóc conde, doncs m'agraden molt. Home, mira, els sé portar. Són una mica els condes, la condesa, però bueno. Últimamente, con esto de que se van ya a Barcelona, están alborotadas. Tenemos muy buenas amistades, nos encontramos muy a gusto y somos muy felices aquí. Sí, he vingut de Barcelona amb la família i marxarem demà. I venim tots els anys aquí. Molt maco, Cardedeu és molt maco. Els aires, tot. I la gent també és molt maca i tot és molt maco. Molts anys que vinc aquí perquè ja tinc la família i tinc molts amics de Barcelona que venen aquí a fer l'estiu aquí. Els aires són molt bons i molt sanos. Ara cap a Barcelona sí, fins l'any que ve. Demà també marxem. Sí, que ens trobarem tots molt, marxem, bé, molt bé, sí. Demà. Ai, quan se'n van, quin respiro, eh? Quin respiro. Però bueno, també els trobem a faltar, eh? Els trobem a faltar, ens acostumem. El dissabte, els estiuejants van anar des del jardí del museu fins al Parc dels Pinetons. Durant el recorregut es van anar interpretant petites escenificacions teatrals de Gente Bien d'en Santiago Rusiñol. Un cop als Pinetons i acompanyats per diferents famílies d'estiuejants, tothom va poder jugar al croquet, a bitlles o fer curses d'ou. Al final va haver-hi berenar amb llonguets i xocolata per a tothom. Diumenge al matí, els estiuejants es van trobar davant de l'església per fer l'últim passeig de l'estiu. Cap a la plaça de Sant Joan i pels carrers de Teresa Oller i Hospital, on els estiuejants van tancar casa. A cavall dels segles XIX i XX, l'estiueig va anar a l'alça. Les classes altes acostumaven a passar el temps d'estiu fora ciutat. Hi ha qui dirà que era pur esnobisme, una moda vaja. El fet és que molta d'aquesta gent tenia relació amb la comarca per raons històriques, familiars o de feina. Aquest cap de setmana ho vam poder reviure en un itinerari de 2 dies amb un seguit d'escenes recreades per actors locals aficionats en els escenaris reals.